que bo, tu. Oh, moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt entusiasme per ser dilluns. Sí. Us estem molt agraïts. Bona nit. Això ja està passant, és un quart de nou. I som en directe a TV3. Bona nit, Jair. Bona nit, Queco. Què tal? Com estàs? Molt i molt bé. Perfecte. Alegria. Bones notícies. Felicitat. Què tenim? És el que tenim avui per vendre. Bueno, començarem amb una cosa aviam, que no està així. Què? Continua la guerra interna... No. Vine. Interna. Vale, la guerra interna i una mica externa, sí, també. Sí. Esquerra Republicana, que enfronta junqueristes i rubiristes. No en sé res d'això. Qui va guanyant? El PSOE. Sí. Recordem que la setmana passada els rubiristes van acusar Oriol Junqueras 1 d'haver-se amagat a Montserrat el 27 d'octubre, camuflat com si fos el cavall Bernat, i després de la... i 2, d'haver estat l'entorn del mateix Junqueras qui havia penjat el seu ninot a Sant Vicenç dels Horts. Que a veure... No el tinc aquí. Sí. Bueno. Tant pot ser en Junqueras com el cadàver del ninot de Michelin, Sí. Sí. Aquest matí Oriol Junqueras ha anat a Catalunya Ràdio i ha respost a aquestes duríssimes acusacions. Segur que tots els oients són conscients de com d'injust ha de ser atribuir a algú que, mentre està en un judici, en el Suprem, decideixi penjar-se un ninot ell mateix. I a més, penjar-lo de tal manera que el vegin els seus propis fills. Si aquí algú és pare o algú és mare i ens està escoltant, segur que es fa el càrrec de que és impossible que algú se li acudeixi una cosa així. A veure, que ser pare no t'eximeix de res, Que hi ha pares molt cruels que porten el seu fill al Museu del Suro, el disfressen així. Que això... A veure. Molt fort. Charlie Brown, No sé si el front... Sí, sí. Lo del front no sé si és un tirabuixó o un escrot. Perdoneu, Si us plau. És que ara m'he imaginat un tirabuixó. Bé, Junqueras diu que ell no en sabia res. Els altres que sí que sabien. A veure, l'única manera de saber realment qui va penjar el nino és preguntar-li a l'autèntic protagonista d'aquesta història. Avui, exclusiva està passant... Periodisme. Más periodismo. Entrevista al ninot de Junqueras. Bona nit, senyor ninot. Moltíssimes gràcies per venir. Ja sabem que té moltes coses a explicar-nos, molts titulars, però serà d'aquí uns minuts. Avui, a l'està passant, tota la veritat sobre el ninot de Junqueras, explicada per ell mateix. Sabrem qui el va penjar. Exclusiva està passant. Uau! Quins nervis, no? Ostres. Estic bastant nerviós. Li estem passant la mà per la cara al Cruanyes. Ja era hora. Bum, Cruanyes, bum! Ara qui és el periodista, Toni? De seguida tindrem declaracions en exclusiva, però ara parlem de la Copa Amèrica, que ahir es va acomiadar de Barcelona. Ja era hora, no? Se m'ha fet llarguíssim, com si hagués durat 2 mesos. No, és que ha durat 2 mesos, Jair, 2 mesos. L'acte de cloenda va comptar amb l'actuació del tenor Josep Carreras i de Sara Baras. Aquí veiem el moment àlgid on l'holograma de Josep Carreras es menja a Sara Baras. És en Josep Carreras, el de darrere. Jo pensava que era Dràcula. No, home, no. Però sent la Copa Amèrica tindria sentit que convidessin algú que xucla la sang a la gent. Bé, sí, la Copa Amèrica no ha tingut l'impacte econòmic que ens havien promès, però alguns veïns de la Barceloneta es conformen amb les petites millores que s'han anat fent al barri. La pudor que feia abans no la fa ara. Totes les coses aquestes que es fan són bones pel barri. No sabem si quan acabi la Copa Amèrica tornarem a la situació d'abans. Les papereres no se les emportaran, suposo que ens les deixaran.
Bueno, a veure, ai, em sap molt greu ser portador de males notícies per aquesta senyora, però ara que han marxat els rics de la Barceloneta, les papereres tornaran al seu hàbitat natural, al barri de Sarrià-Sant Gervasi, on es continuaran alimentant de llaunes de caviar i closques d'ostres. Com ha de ser, com ha de ser. Un dubte, a part dels restaurants de luxe, les botigues de luxe, els prostíbuls de luxe, qui ha guanyat la Copa Amèrica? Cony, Jair, ho sap tothom, l'equip de Nova Zelanda. Nova Zelanda, eh? Que ha guanyat per tercer cop consecutiu. Sí. La victòria els hi ha fet molta il·lusió, fins que s'han recordat de com era el trofeu que s'havien d'endur a casa. Fixa't, el de l'esquerra de tot, el de l'esquerra es posa la mà al pit de l'ensurt de... Hòstia, que lletja, no? Hòstia, molt lletja, això! Ai, que era això! Hòstia! Que és la combinació perfecta entre una copa i una setrillera amb aires de superioritat, eh? Sí. Molt lletja. L'altre premi que s'emporten els guanyadors és el d'escollir on serà la propera edició de la Copa Amèrica. I compte, Jair, perquè no seria estrany que Barcelona repetís com a seu, perquè els neozelandesos han quedat molt contents amb la ciutat. I think this is a wonderful venue. Because of all the money involved, I think it's better here than in New Zealand. We are struggling with monetary for the small country. There are other things like health and education. Esclar, esclar, pobres neozelandesos. Ells tenen els alumnes estudiant des de fa anys en barracons provisionals. I les llistes d'espera per operar-se són llarguíssimes. Ah, no, no, espera, que aquests som nosaltres, sí. Sí, sí, i a més, com pot dir que Nova Zelanda té un pressupost ajustat si amb el que els hi pago jo pels kiwis durant un any recapten més diners que la Marató? És veritat, és veritat. On van? Però deixem la Copa Amèrica perquè avui tenim molts temes sobre la taula, entre ells el Nino de Junqueras. Ja falta menys per saber qui va penjar el ninot d'en Junqueras. Però encara teniu temps d'anar a fer un pipí. Caca no. Aviseu a tothom. El pare, el teu germà, desperta l'àvia. I si no es desperta, truca al 112 i digues als de l'ambulància que posin l'està passant. Ja queda menys per saber tota la veritat. Això serà després. Ara parlem de la campanya electoral als Estats Units. Només queden dues setmanes per les eleccions i els candidats ja posen tota la carn a la graella. En el cas de Donald Trump és literal, perquè aquest cap de setmana, aquí ho veiem, l'hem vist treballant en un McDonald's. O sigui, estava fent de McDonald Trump. Ostres, uau, aquest ha entrat justet, justet. Ha fregit patates, ha atès clients. De fet, quan ha hagut d'atendre immigrants, els he dit, voldràs l'hamburguesa de gos o de gat? They're reaching the dogs and the cats and the babies. I d'un que menja hamburgueses, passem a un altre que últimament només menja hummus i cuscús, el rei Joan Carles. Ara s'ha sabut que l'any 1975, això t'agradarà, Jair, el rei de l'Aràbia Saudita li va donar 10 milions d'euros per la seva coronació. Bueno, això està permès, no? Està permès. És com la comunió. Sí. El regal de la comunió, 10 milions. De fet, Joan Carles té pinta de ser d'aquests que només es va coronar pels regals. Sí. Bueno, i pel vestit. Pel vestit. I pel vestit. Pel vestit. I pel vestit. Ha llevat la capa o no? Segons les informacions, Joan Carles va ingressar els 10 milions en un compte a Suïssa i no els va declarar, òbviament. L'any 70 i poc ja era així, ell. Només hi ha una persona que treballa menys que el rei emèrit, la persona que li fa les declaracions de la renda. Com ja sabem, els regals de l'Aràbia Saudita a Joan Carles no es van aturar aquí. L'any 89 va rebre 36 milions i també li van donar un crèdit de 50 milions i, a part, el 2008, una donació de 100 milions. Semblen molts milions. Sí. Però suposo que els saudites van veure la quantitat de mans que tenia i van dir són moltes boques per silenciar això. Donem-ho. I ara ens movem cap a Madrid, on ahir la ultradreta va celebrar una manifestació en contra del govern de Sánchez i on es van poder veure pancartes com aquesta. A veure, aquí la tenim, diu Sánchez, dictador, traïdor. Malaguanyada pancarta, perquè sota encara hi tenia espai per posar-hi un altre insult. Sí, sí que és veritat, però ha preferit posar-lo a la samarreta. Uau, uau.
Pedro Sánchez, hijo de puta, per la gent que ens escolta per la ràdio. Sí, no, sí, sí. Sí. Ara bé, malauradament, no tenim imatges d'aquesta dona que menciona la crònica de la manifestació del diari L'Ara. Una senyora que cridava enrabiada que el president espanyol és un desgraciat i un fill de puta mentre feia voltes sobre si mateixa. Feia voltes sobre ella mateixa. Uf! És una barreja entre això, recordeu? I una centrifugadora d'enciam. Que m'hagués encantat veure-ho, però no és possible, per desgràcia. I si et dic, Jair, que sí que és possible, que sí que podem veure aquesta imatge gràcies a la intel·ligència artificial? He posat aquesta descripció i el resultat ha estat aquest. A veure... Ostres! És hipnòtic, eh? És hipnòtic. Hipnòtic. Està, i a més està molt contenta quan gira, no? Té el poder d'aquella... de la llar de foc que em poso per Nadal a la tele, sí, saps? Sí, el canal Llar de Foc. Et quedes foc, allà sí. Mirant la llar de foc i dius, i no sé què estic fent. Doncs aquesta dona igual. En fi, prou de manifestacions, per fi ha arribat el moment d'entrevistar el ninot d'Oriol Junqueras, que va aparèixer penjat d'un pont a Sant Vicenç dels Horts. És un ninot que actualment viu amagat, que ha rebut amenaces de mort. I tot i així, ha decidit venir al nostre programa i explicar tota la veritat. Bona nit, senyor ninot. No, no parla, no parla. A veure, és conscient de la transcendència que tindran les seves declaracions? Diu que sí. Doncs, escolta, no, crec que no fem esperar més la nostra audiència. Sabem que està amenaçat i té por de represàlies, però volem un nom. Digui'ns, qui el va penjar de... Oh! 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 Se l'ha encarregat! Talla, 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 talla. La tua noia se l'ha encarregat, però la vida continua. Quedeu-vos, perquè encara queda en Xavi Daura, en Toni Cruanyes i l'Elisenda Carol. Si no expliques... És moment de donar la benvinguda a en Xavi Daura. Benvingut, Xavi. Bona nit. Hola. De què ens parlaràs avui? Perquè ja ens has recomanat intentar no endevinar-ho. No? Però... Aviam. A veure. És bastant evident, no? Vinc a parlar d'una festa que se celebra cada any a aquestes dates, sí? Finals d'octubre. Ah, els carrers ja comencen a estar una miqueta decorats. De... Sí. Clar, sí. Clar, vull dir, doncs, està clar, no? Doncs si vas disfressat així, vens a parlar de Halloween. No, vinc a parlar de la castanyada, per favor! La castanyada! Aplaudiment per la castanyada! Mira, mira, mira com crema. Però per què vas disfressat de zombi? Com que vaig disfressat de zombi? Jo vaig així, de normal, home. Ja us esteu ficant amb la meva indumentària. No. Sembla Xavi, mentida, Xavi, a mi. No ens estem ficant. Jair, deixa'l. Per un dia que no em dutxo i ja m'esteu dient zombi. No n'hem de fer res. Com va vestit, eh? És veritat. De tota manera, jo... Perdona, Xavi, vas vestit de zombi, val? No, tranquil. No, tal, però no és molt aviat per parlar de la castanyada? Home, i el Halloween l'estan plenant tots els carrers i tots els forns de pa de coses de Halloween, però anem a fer una mica d'espam. Però has posat carbasses de Halloween? No, això són castanyes, mira. Ah, són castanyes? Són castanyes, fixa-t'hi bé. És veritat. Són castanyes. Ah, clar. Ui, són castanyes. Està tot pensat. Però és molt difícil fer això en una castanya. Sí, molt, molt, molt. He hagut d'estar amb la navalleta, ja. Sí. Rascant, sí. Són castanyes, home. O sigui, vaig a parlar d'això, de la castanya. Vinc a fer una miqueta d'espam de castanya, també, que hi ha molt d'espam de Halloween, doncs, perquè vosaltres sou més de la castanyada que del Halloween, no? Jo de castanya. Jo de castanya. Jo no em vull, però a veure, és complicat. Jair. Què? Què ets de... del castawin, tu, o què? Què és això? Castawin, no sabeu el que és el castawin? El castawin? És un concepte... No ho heu sentit a parlar? No. És una cosa que estan fent els negocis últimament, que és ni Halloween ni castanyada, castawin. Saps? És de les dues coses juntes. Mare de Déu. Ni machismo ni feminismo, les dues coses. No? Igualtat, no? Clar. Si Halloween i
Castanyada fossin partits polítics, sí. Castellín seria Ciutadans, no? Va. Sí. Val, val. Això funciona així. Aquí distància, per favor. D'acord. Per les castanyes electorals, vols dir, també? Per les castanyes electorals, molt ben dit. Llavors, el tema... A veure... Castagüina, estaves amb el Castagüina. Els negocis ara mateix estan decorant-los sí. tots de, amb taranyines... Sí, senyor, és veritat. Sí. No, ostres, aranyes de plàstic... Molt desafortunades, algunes. Eh? Làpides. Hi ha rotllos de cotó fluix estirat allà. Exacte. Com si fos jo el que em pregunto és, les aranyes que viuen tot l'any en aquells locals, què deuen pensar ara quan arriba el Halloween? Clar. Que els hi canvien les telaranyes que tenen elles, doncs els hi posen... No m'ho havia preguntat. Els hi posen taranyines sintètiques, clar, no? Clar, què fa una aranya en aquest cas? Marxa. Se sent com ofesa, no? O... Home, els hi posen allà com taranyines així de millor qualitat i tal, deuen... M'imagino que la... deuen dir... Ens estan gentrificant el barri, no? Ja. Yeah. Vull dir... Clar, doncs que s'acostumin... Ens pujaran el lloguer yeah. ara mateix, no? Doncs ben, és que ara una taranyina ara per dues persones... Home, clar. Pica. Dir, hòstia, pica, això pica, estan posant cafeteries bones aquí. Però bueno, el tema, castanyada. Estem celebrant bé la castanyada? Perquè aquí tothom es plena la boca parlant de la castanyada, que la sí. castanyada és el millor. No. La gent, sabem la història de les castanyes. No sé, jo ara m'agafes una mica en pilotes, diem. No, aquí és ningú molt antic, això, és molt antic. Mira, la castanyada, jo he buscat a la Viquipèdia, sí. i per això estic aquí avui, sí. per fer-vos 5 cèntims. La castanyada comença al segle XVIII. Ah, vull dir, tampoc va tan enrere, això. Potser el Halloween és més antic que la castanyada. No és tan antiga, no és tan antiga. I de què anava això, el segle XVIII? La castanyada, al segle XVIII, se celebrava com una festa funerària sí. en la qual es menjaven fruites seques i es feia una mica de comunió amb els difunts, no? Bona festa, de moment, bueno, eh? Exacte, no, estàs venent d'oli. Es recitava el rosari. Vosaltres reciteu el rosari a la castanyada? No, jo fa temps que... Ara? Jo ja fa temps que no, ara. Ah, és abre, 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 abre. El rosari, eh? Abre, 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 abre. Cabri, cabri. Així funciona el rosari, eh? El rosari sí, sí. és l'idioma del pingo. Abre, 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 abre. Abre, abre, abre. I la castanyada es personifica sí. en un personatge que és la castanyera. La castanyera. La coneixem, sí, la castanyera, sí. aquí la tenim. Sí, home, una, sí. Una dona vella, no?, abrigada. De quan feia fred, eh? Exacte, això. De quan feia fred. Vintage és el fred, eh? Vintage el fred. Molt vintage. O, per la gent que ha estudiat a primària als anys 90, com jo, sí. doncs un professor a punt de jubilar-se, disfressat de dona, era la... Sí, hi havia hagut casos d'aquests, eh? Sí. Home, casos. Jo crec que era l'única... Sí, de sobte sí, interrompia sí. la classe. Castanya, no sé què! I tothom veia que era el professor disfressat, però la gent el celebrava perquè estava interrompent una classe, no? Vull dir, clar. Sempre va bé. I res, el tema de la castanyera és que ella cantava una cançó sí. que deia així, ho tinc aquí apuntat, calentes i grosses, qui en vol ara que fumen? De què n'estàs parlant, ara? A veure, que ara m'he perdut una qui mica. Qui en vol, ara que fumen? Qui en vol? A veure, què ven vostè, senyora, què està venent? Calentes i grosses. I calentes i grosses, sí, les tinc. Ara que fumen, qui les vol? Ostres. Ja, no saps, doncs no, la melodia de, no la saps, eh? Parla de... No, la melodia molt no la sé. Molt estudiar la història, perdut, però... S'ha perdut a... No, no s'ha perdut, no, segur no que hi havia gravadores. Xavi. Però el que em sembla molt xungo és que els nens... Ja, aleshores li anaven darrere i li responien petites i dolentes, de les 8, 7 pudentes. Això, no, això és molt lleig. Home, està molt mal gust. I li deien petites, que grosses i no sé això què. No, petites i dolentes. I dolentes. És anar a fer mal a la senyora, a la castanyera. Això té un nom i és bullying. Sí, senyor. Sí, senyor. Això és bullying. Estem celebrant una festa fonamentada en el bullying, per favor. I una cosa encara més greu que tinc aquí. Però tu no havies vingut a defensar la castanyada. No, sí. Ja, ara veuràs el que porto jo. Ja veuràs. El nas te l'han fet com una castanya. El nas el tinc castanyer. Està molt és castanyer, és castanyer. Està bé. Què deia? Què anaves a dir? Perdona. El tema. Sí. Que la tradició era que els nens, a l'acabar la castanyada, amb les cendres, amb les cendres de... No, amb les cendres de la foguera, s'ensutjaven la cara amb les restes de la foguera. S'ensutjaven, eh? S'embrutaven la cara de negre. Amb sutge. Amb sutge. Del carbó. I això què és? Què és? Això és blackface!
Això és gravíssim, el blackface. Mira, aquest és el Sergio Ramos, és aquest. És el Sergio, Ramos, el dia que va fer de castanyera. Sergio Ramos, una castanyada? Però, això és molt més greu que tot l'altre. Es va passar una mica de sutge, no? Aquí, també, però bueno. Però aleshores, Xavi, on vols anar a parar? Perquè jo he entès que al començament venies aquí a reivindicar la castanyada i ara, els últims minuts, l'estàs criticant. Sí, és veritat que sembla que estigui criticant-la, però no vinc ni a criticar-la ni a ensalçar-la. No, jo el que vinc és a donar un missatge ben clar, que és que la gent celebri el que vulgui com vulgui. Ja. Bé. Sí, jo ho recomano no fer blackface, això sí que ho recomano. Sí. Però que la gent celebri el que vulgui com vulgui, com si vols fer la castanyada, com si vols fer Halloween, com si vols fer aquesta win. Em sembla tot bé. Jo això últim, jo... Em sembla tot bé. Les tradicions es transformen, evolucionen, hem d'abraçar tots els canvis que hi hagin, poden fer mutacions i tot. El que hem d'anar amb compte és amb el monstre que hi ha darrere de tot això. Ah, hi ha un altre monstre? Ojo, el monstre autèntic de Halloween. Sí. No és altre que el propietari d'aquells pisos, que per una banda va criticant que els joves ja no celebren la castanyada, però per altra va fent pisos turístics i va fotent allí guiris, que porten ja com tota l'altra cosa de I love cocaine i tot això. Això sí que és xungo. Això sí que és xungo. I aleshores, el tema és que si no ens fixem en aquest debat i anem parlant que sí castanyada i Halloween, al final acabarem com les aranyes que els gentrifiquen el barri i acabarem sent zombis a la nostra pròpia ciutat. Ah, i per això... Per això vas vestit de zombi. Que no vaig vestit de zombi, quina mania, que no, que això sóc jo ara avui. No, no té... No va vestit de res. Ja està, deixa de fer-me body shaming. Deixem-ho aquí. Gràcies, Xavi Daura. Gràcies. Moltes gràcies. Aquest interessantíssim debat és moment de connectar amb els serveis informatius de TV3 per saber què ens preparen pel TN de les 9. Bona nit, Toni Cruanyes. Bona nit. Avui Isabel Díaz Ayuso ha dit que no anirà a la reunió amb Pedro Sánchez de divendres a la Moncloa. De fet, la presidenta madrilenya acusa Sánchez de difamar-la de manera reiterada, i això el mateix dia que el nòvio d'Ayuso també s'ha querellat contra el president espanyol. En parlarem després. També estem pendents de Salvador Illa, que en pocs minuts ha de parlar a la trobada amb la CECOT, amb la patronal del Vallès, i en què s'espera que també faci una resposta a Isabel Díaz Ayuso. I mentrestant, a Itàlia, fa poca estona, el govern d'extrema dreta, de Giorgia Meloni, ha aprovat un decret per poder deportar migrants al centre de detenció d'Albània, on ja els havia enviat, però després els havien fet retornar als jutges italians. D'aquesta manera intenta saltar-se la prohibició de la justícia italiana i veure si finalment se'n surt. Recordem que la idea de portar migrants a l'exterior de la Unió Europea és una idea que està començant a quallar amb diferents socis de Meloni a la Unió. Molt bé, Toni, deixarem aquest tema aparcat, que és una mica desagradable. Sí. Com veus, ens acompanya aquí. Un zombi, ja ho veig, sí. No, no és un zombi, no és un zombi. Ah, no? No, no, no. Vaig del nòvio de l'Ayuso. Estàvem aquí fent un... Ja ho veig, se pateix molt, pobre, perquè... Sí, l'ha anat tunyant bé. Estàvem fent un debat sobre castanyada i Halloween i una cosa que es diu castawin, tu sabies de què va això? El castawin és una mica de tot, no? Sí, és el que sí. Ens agrada, el castawin. A tu què t'agrada més? Remei. Tu què celebres més? Què celebres més, Toni? Clar, a mi m'agrada celebrar la castanyada, però el Halloween és difícil de... D'esquivar-lo, D'esquivar-lo, i és divertit. El Halloween és divertit. Té molt marketing. Sí, sí. Té molta gent. Té molts seguidors, té molts seguidors. Hem de fer pel·lícules de la castanyada. Pel·lícules de la castanyada, sí. Pel·lícules de terror de la castanyada. O si Marvel comprés el personatge a la castanyera. Clar, clar, exacte. Ah, mira, una... Amb un superpoder. Home! Fregir castanyes. Torrar castanyes. Prenem nota. Moltes gràcies, Toni. Fins després. Nosaltres tornem de seguida amb l'Elisenda Carop. Fins ara. Moltes gràcies. 10 minuts per arribar a les 9. És moment de saludar l'Elisenda Carot. Bravo! Bravo, Elisenda! Molt bé! Guapa! Gràcies, guapos!
Bona nit, bona nit a tots, a totes. Torna la roda dels prejudicis, el millor invent de l'home després de les rodes seques. Sí. Ho vindeu amb mi, oi que sí? Sí, sí, bueno, sí, sí. Sense voler exagerar, eh? Jo no soc gens exagerada. Ara sí, no m'ha put cap de millor. Quin altre invent? Quina altra roda? No, aquesta és la millor. La de reconeixement a la que sotmeten en Jair cada setmana? No. Jo ja va acabar. Aquesta ja t'estàs... T'has salvat una altra vegada, molt bé, felicitats. Vinga, va. A veure, voleu ser un dels nostres sospitosos o sospitoses? Sí. Només heu d'escanejar aquest codi QR que surt aquí, que perseguim. No el de barres, que hi ha darrere, no, que l'estàs tapant. Això és un altre codi. Aquest codi de barres. Ai, aquest codi... No, QR. No jugueu amb mi, que no tinc el servei d'aquí. De què parlarem avui? Jugueu amb mi. Avui parlem de conduir. Conduir. Els dos conduïu? Sí. Tots dos conduïu. Els nostres sospitosos o sospitoses condueixen un vehicle, d'acord? Considerem un vehicle una cosa amb cara i ulls, no un patinet elèctric. No. Veí del quart, que portes un patinet elèctric. Prou. Que passin, sisplau, sospitosos i sospitoses. Ole! Gràcies. Què haureu de fer avui? Endevinar alguna cosa. Apassionant avui, eh? Haureu d'endevinar qui condueix. Pareu atenció. Un camió. Val. Un tren. Oh! És molt fort! Un tren! Un camió, un tren i... un avió! Va! És molt bèstia! És molt... Home... Deixa'm dir des d'aquí. Felicitats a l'equip de producció, perquè a veure quins sants nassos aconsegueixen un conductor de camió, de tren i d'avió, eh? Qui diu? Un aplaudiment per producció, per favor. Meravellós, perquè... Mare de Déu! És veritat, eh? No, que són veritat, eh? Poden matar molta gent, si vol. Home, no donis idea, eh? Un avió, un tren i un camió. Espero que hagin deixat les drogues. Ui, va. I la pregunta és qui es droga d'ells. No, és la pregunta. Comencem per la primera prova, que vindria a ser, si us plau, càmera. Digueu-me quina càmera, aquí. Sí. El judici a cegues. Va, judici a cegues. A veure, d'ells, col·loqueu. L'Ariadna sembla molt jove per conduir un tren. Sí? Què vols que condueixi? Un camió. Oh, vol dir jo. Que em pot matar menys, no? Quin deu ser l'examen més complicat de tots? El d'avió. El d'avió. L'avió fa així, puja. No, el d'avió, sens dubte. Ariadna, li veieu avió? Mira, jo la Rosa està com molt morena. Bona. Això és. Morena. A dintre un avió no et poses morena. No, mai. I això que estàs amb... I això que estàs més a prop, sí. És curiós, som... Va, Rosa el camió, Rosa el camió. Va, fot-li. D'entrada. Rosa el camió. L'Eric, t'agrada de pilot d'avió? M'encanta. Perfecte. El veieu de pilot d'avió, d'acord? L'Ariadna porta un tren. Té pla, ara perquè va així com una mica... Amb en Tomàs i els seus amics. Perquè va deixadot, però si el vesteixes de pilot d'avió... Pobre fill meu, que va deixadot. Porta unes bambes més netes que els lavabos de tres. A veure. Per favor, a veure, va. Era un dia, home. Us poso les coses més senzilles, d'acord? Amb la ronda dels 30 segons. Vinga, heu de contestar ràpid, d'acord? Aniré per ordre, no diré els vostres noms, 30 segons a partir de ja. Quin és el màxim d'hores que has estat conduint? 5 hores i mitja. 5 hores. Què és un canvi d'agulla? Quan canvia el tren de vies. Què acostumes a esmorzar o a dinar? Pa amb tomàquet i botifarra. T'han aplaudit mai en arribar al teu destí? Mai. Quantes marxes té un camió, normalment? 8. Correcte. Correcte. Què són els flaps? Els flaps, bocines. Acostumes a arribar puntual? Depèn. Ui. És que Paulo ha rodat-li, és això. Pot ser qualsevol vehicle. 5 segons. Acostumes a arribar puntual, Eric? A vegades. Quantes multes de trànsit t'han posat, Rosa? No contestis. Home, contestis. No? Sobre la bocina. Aquí hi ha una resposta, que és la de la botifarra amb mongetes. Sí, que crec que... Que jo no he vist molts pilots d'avió fotent-se botifarra amb mongetes. Puc estar d'acord amb tu. Però si veig un pilot d'avió menjant botifarra amb seques... Sí? Visca Catalunya, fills meus. Voleu fer... A veure... Voleu fer algun canvi? El tema que tots dos han dit és que arribes puntual, depèn. A vegades, cony, això és el nostre pa de cada dia, el tren. Per tant, camió diríem que ho teniu força segur. El camió jo el veig segur. Jo la veig molt ferma, per portar un bitxarrajo de 8 eixos. Algun intercanvi entre tren i avió en funció de les respostes que us han donat en aquesta prova? No ho sé. A mi l'Ariadna em transmet confiança per dur un avió. Sí? Sí.
Hòstia, va, fem, pensa fem que el les noves generacions pugen molt fortes, canvi, eh? Fem el canvi, fem el canvi. Canvi, avió i tren, endavant. Fem el canvi perquè l'Eric... Molt bé. Si arribava puntual, s'ha quedat a riure. La prova de foc seria que... La prova de foc seria que l'Ariadna és allò de... Hola, bona nit, benvinguts. Oh, tu ho has dit? Endavant amb la prova de foc, vinga. Oh, en sèrio? Agafeu els auriculars, sisplau, necessito col·laboració, eh? Ah, no ho vinga, sé. A veure, posa't l'auriculare, dona'm el camió. Home, vinga, no això, ens estem de res, eh? Avui, avui s'ha gastat la gana. Avui ens estem gastant molts calors. Vinga, endavant. Doncs, aviam, molt bé. Avui producció... Què han de fer, què han de fer, Elisenda? A veure, us poseu això així, baixeu-vos el micròfon, sisplau, per donar-li més realisme. Aquí, la Rosa aquí. No té ni idea. Espera, espera, espera. La Rosa no. Està així. Ens està prenent el pèl. Això, clar, allà el camió no. Està prenent el pèl i serà la pilot d'avió. Va. Ràpidament, fareu el típic missatge, d'acord, de capità o de capitana d'avió quan s'enlaira, sí? Sí, sí? Comencem per la Rosa. Rosa, anem a Reykjavik. Típic missatge, si us plau, endavant. Bona nit a tothom. Acabem d'arrencar de Barcelona. Estem a 33.000 metres d'altitud. O més. I destí a Reykjavik. I després de Reykjavik, ole! Vinga! Molt bé. Amb molta confiança que digui arrenquem de Barcelona. Arrenquem, tu. Vinga, va. Va, és el torn de l'Eric. Eric, veig anem a Palma. Per la P7. Fes un missatget com si fossis un pilot. A Palma. Hola, bona nit a tots. Benvinguts al vol. Hem arribat a Palma. Però això... Hòstia, molt ràpid, no? És que clar, Palma... Benvinguts, hem arribat a Palma. Però sembla un animador del Super 3. Per favor. A veure. Vai, per últim. Ariadna. Viatgem cap a Puerto Rico. Bona nit a tothom. Soc la comandant de l'avió, em dic Ariadna, i ens destinem cap a Puerto Rico. Moltes gràcies per la seva atenció. Home, home. Home, ja m'hi veig, Ja estem, el Jair i jo ja estem al 7A i al 7B, ja està, a punt d'enlairar-nos. Decisió final, voleu fer algun canvi? Otorgueu els... Així, ho deixem així. Avió, tren, sisplau, feu els vostres respectius cartellets. Rosa, el tens a sota. Avió, tren, camió. Aquí està. La Rosa, en general, eh? No et deus ubicar gaire, eh? Molta botifarra amb uns gemes. Avió, tren i camió, d'acord. Sí. És la vostra resposta definitiva? Definitiva. No hi ha cap dubte. Vinga. Rosa, ets conductora de camió? Sí. Correcte! Eric i Ariadna, ràpidament, conduïu tren i avió, respectivament? No. Oh! Intercanviem. Eric, fes-me un missatge realment de conductor d'avió. L'ha fet molt bé. Fes-ho. Benvinguts al vol amb destinació... Ens heu enganyat! Bravo! Molt! Ens heu enganyat molt! Però moltes gràcies per venir. Moltes gràcies. Gràcies, Elisenda. Nosaltres marxem. Tornem demà a la mateixa hora aquí a TV3. Que descanseu. Bona nit.